Al carrer Antilló, número 37, a Peregrau, es conserva l'edifici de la Clínica Valdés de l'any 1924. La construcció fou encarregada en dues etapes diferents a l'arquitecte Guillem Fortesa Pinya, una dins el regionalisme i l'altra dins el racionalisme. El doctor Francisco Valdés hi tenia la clínica quirúrgica, que va funcionar fins als anys 60 amb l'ajut de les monges franciscanes. Poc després, l'edifici va ser el magatzem de tabacalera, que va destruir les estructures internes originals. Fa 10 anys, Héctor Fernández comprà l'immoble en un estat pràcticament ruïnós, en la idea de rehabilitar-lo. Supongo que como hay pocos locos que hagan cosas tan raras, pues sí, así que la gente le llama atención que se puede hacer, y se puede hacer, no hay ningún problema para hacerlo, y respetar, pues yo soy partidario, a mí me gusta mucho la rehabilitación, y se puede hacer. Va reutilitzar les rajoles hidràuliques originals, l'estructura, l'escala. Encara es conserva la cuina antiga on jugaven els fills dels pacients i es manté part de la decoració i del mobiliari. Sense oblidar les portes, que va tornar a aprofitar de vell nou. Entonces la idea era un poco en aquella época autodemostrarme que podía reciclarse todo. Y aquí todo lo que se pudo reciclar se recicló. Y incluso se trajo otras obras, material de desecho que se recicló también, dando una segunda vida a materiales que se daban ya por obsoletos. A dia d'avui és un habitatge, però l'esperit de la clínica roman intacte i permet a la ciutat de Palma reconèixer part del seu passat.